exemple. Però bé, jo els demanaria que ens diguessin també què és el que també els agrada de la Festa Major. Miquel Àngel, al marge del bou, i del bou amb arròs. Des de molt petit m'ha agradat veure la tronada des de primera fila. Ah, sí? Sí, i abans no posaven aquesta cadena i et podies acostar una miqueta més. Ara posen així i hi ha els urbanos per allí que et criden l'atenció, però bueno, suposo que fan la seva feina i nosaltres és saltar-se la feina que fan ells. Sí, tu el que vols és menjar-te la tronada, diguem-ho clar, posar-te al damunt. La Jordina abans ens ho deia ja, que la tronada li feia gràcia, però va, que no sigui la tronada, què més? Ostres. Hi ha moltes coses de Festa Major. Home, el seguici, per exemple, el Pilar, quan entra al plaça Mercadal, també és una cosa que m'emociona bastant, perquè des de petiteta també que ho veig. Perfecte. I el seguici també m'agrada, tot i que cada any és més llarg, però està bé, està bé. És el que toca. Doncs escolta'm, ha estat un plaer tenir aquí el Miquel Àngel Massip i la Jordina González parlant-nos de la Festa Major, del que els agrada més amb ells de la Festa Major de Sant Pere. Digues, Miquel Àngel. Ja que estem aquí, així, fer una mica de propaganda del dia de la colla, que entreguem la gorra i la cagarada. Ah, sí? Que és el dia 27 a la plaça del Mercadal, que fem una miqueta de cercavila, que venen... Hem llogat una orquestra de 40 músics, una batucada que ens passejarem per Reus, i ve també el Peix del Priorat, de Bellmunt del Priorat, perdó. Els versots seran de l'Antoni Baciana? Segurament, és el nostre artista. Doncs sí, segur que són bons. Doncs escolta'm, queda dit, i la Jordina, l'any que ve feu una cosa, els de Barraques, feu samarretes amb el programa de Barraques, perquè m'has fet patir molt, veure't així aguantat. I tu faries molt de goig amb una samarreta groga, pam, amb el programa de Barraques, que estaria molt bé. Que vagi molt bé, ens veiem per Barraques.